Hola, bon dia. Com teniu previst el dia d'avui aquí a Terrassa? Bon dia. Doncs mira, és el primer dia que podem obrir. Estem molt contents. Passa que estem una miqueta tristos perquè necessitem que totes les parades montin, no nosaltres solament. Ja en la fase 1 podríem muntar un 25%. Diu l'Ajuntament que no n'hi ha espai. Aquest mercat és un espai molt gran. Té espai per poder muntar totes les parades. Amb voluntat, si posen voluntat, es pot muntar totes les parades. Espereu que vingui gent avui? Bé, jo espero que sí. Jo, amb els grups de llista de difusió que tinc, jo he dit que n'hi havia marcat i l'Ajuntament també ha posat. En les seves redes socials ho ha posat. Doncs vinga.